Molt bé, bon dia, buenos días. M'han plantejat la pregunta, no? Parlaven de tendències i futur dels mercats. Moltes vegades, quan parlem de quin és aquest futur del mercat, parlem des d'un punt de vista estrictament, molt important, però estrictament econòmic, de viabilitat, de posicionament en el sector, i jo intentaré, després de revisar una sèrie d'aspectes, veure que una administració té interès. Jo ho dic perquè segurament molts de vosaltres sou gestors del sector concret de mercats i a vegades explicar al global de la vostra administració on està la rellevància del mercat s'entén des del punt de vista econòmic, però intentarà afegir altra sèrie d'elements que pot ajudar-vos a situar aquesta rellevància de la política de mercats. Vull remarcar, si també en la presentació, evolució i tendències, que aquesta rellevància que estem dient s'ha focalitzat a l'últim octubre en el nomenament de Barcelona com la capital mundial de l'alimentació sostenible per l'any 2021. Ara, al final de l'explicació, veurem una mica també la rellevància d'aquest fet. Per entendre cap on anem, hem de veure una mica d'on venim. Els mercats de Barcelona, ja ho hem comentat abans, no? Comencen el 1835 a Santa Caterina. La decisió inicial és la creació d'un nucli de mercats central, en el nucli de la ciutat vella, Santa Caterina, Luqueria, Alborg, que en aquell moment també era mercat municipal, però en l'evolució de la ciutat es va veient que la necessitat d'abastament fa que es van creant una sèrie de mercats en cada un dels punts de població que s'anaven desenvolupant de la pròpia Barcelona i del que en aquell moment no era la Barcelona. Eren pobles que estaven afegits i que van ser annexionats posteriorment a Barcelona. D'aquest fet, d'aquesta creació de xarxa, és un valor essencial. Quan explicava aquesta importància de política de mercat, no és perquè mirem com evoluciona cap a un mercat, sinó que el que estan desenvolupant els mercats a la ciutat de Barcelona és una acció conjunta, és una acció global que implica i es desenvolupa en tots els barris de la ciutat. Veiem aquesta foto actual, és a dir, d'aquesta evolució. Han hagut mercats que han desaparegut, tristament, alguns que han tingut molts entrebancs, que s'han desaparegut i s'han tornat a recuperar, i uns altres que s'han mantingut des dels 180 anys que té la Boqueria, però ahir mateix celebraven el 130 aniversari del Poble Nou, per exemple, o el 150 aniversari del Carmel. Aquesta història, que també hi ha altres mercats desenvolupats en la dècada dels 60 i dels 70, i algun de nova creació, marca una xarxa de mercats amb aquesta distribució urbana que, com veieu, implica la majoria de les zones residencials i àmbits de ciutadania de la ciutat. També és important que la gent que pensava en el seu moment als mercats ho feia amb molta visió i visió de futur. Precisament els mercats estan situats segurament en la millor localització de cada barri. Els punts que marca aquesta segona transparència és com aquests mercats avui mateix formen part dels eixos principals de comerç de la ciutat i estan implicats i imbricats en aquests eixos. A veure si... Sí? Sí. Veiem una mica la foto i una mica de dades. També quan ens parlava el César al principi veurem la constatació d'aquestes dades, d'aquests indicadors, en la ciutat de Barcelona, que té una realitat diferent. Això també s'ha de veure. Aquesta xarxa és un valor diferent, però també la pròpia realitat de com funcionen els mercats és diferent a la resta d'entorns. I això s'ha de tenir en compte per abordar aquest repte de futurs que tenim ara. Tenim una xarxa de 40 equipaments, 43 mercats, algun mercat té associat més d'un mercat, el mercat del Fresc de Sant Antoni, els Encants i el Dominical són tres mercats diferenciats, o el mercat de les Flors i la Boqueria són dos mercats diferenciats, 40 equipaments. D'aquests, 28 han estat remodelats en els últims 25 anys. Tres més estan en aquest moment en procés de remodelació, fa dos dies eren 5, però hem obert el mercat del Bon Pastor i
I aquest cas que deia, un mercat desaparegut, l'hem tornat a recuperar, com és el mercat de Nuri, una zona molt complexa, amb un model molt concret, que després explicarem també com abordem cada un d'aquests casos. I encara ens queden 7 mercats per remodelar totalment, amb el model que es comenta com a model de mercats, una determinada distribució que us aniré explicant, però en aquests 7 mercats no han estat morts, sinó que s'han anat implicant i s'han anat executant millores que fan que perdurin en el temps a l'espera de poder tenir una remodelació total d'acord a aquest model que intentem desenvolupar. D'aquests 40 equipaments, pensem, això s'ha passat, us he revelat els secrets abans, aquest és el valent en la passada, em sembla. Tornant cap endavant i cap endarrere, a veure si ho aconsegueixo. I l'anterior, aquesta, esperem que es quedi quieta. Deien, en aquests 40 mercats, equipaments, en tenim 2.000 establiments en aquest moment. Certament a la ciutat de Barcelona s'ha produït un exercici de concentració, de pèrdua, diguéssim, en elements numèrics del que és el volum de titularitats de negoci. Tenim 2.000 establiments, però la superfície comercial actual és un 40% més gran que la que teníem l'any 75. Per tant, és un procés de menys negocis, però més grans. En tenim 68 milions de visites anuals. En un cas paradigmàtic, és en l'última posada en marxa al mercat de Sant Antoni, són 12 milions de visites anuals, 1 milió de visites al mes en un mercat transformat i que per nosaltres és el buc insígnia dels mercats de Barcelona. Es dona feina a més de 7.500 persones, una facturació anual estimada, perquè costa tenir aquesta informació, però estimada al voltant dels 1.000 milions d'euros, i algunes dades significatives i alguna que pot copsar una mica. Per exemple, en realitat aquests establiments, el 23% dels establiments tenen una antiguitat de més de 23 anys, però el 52% dels comerciants estan entre 30 i 49 anys. Per tant, són professionals en la seva etapa, diguéssim, d'expansió i de desenvolupament. I el 59%, gairebé el 60% dels negocis, ha fet reformes en els últims 4 anys. Per tant, s'estan renovant constantment. Però tot això, comentava, és una planificació, és un exercici de política municipal. Ho dic perquè l'esforç d'haver fet aquest procés de remodelació significa 100 milions d'euros cada 4 anys que s'inverteixen en els mercats. I això és una mitjana dels últims 3 mandats, 80, 100, 120, mitjana 100 milions d'euros. I el pressupost operatiu anual de funcionament d'aquests mercats que assumeix l'administració amb els recursos, després ho explicarem també del model, els recursos dels paradistes és de 16 milions d'euros anuals en despeses de funcionament. Ara sí. Altres dades i que ens situen en la primera presentació, i que marca aquest tret una mica diferencial de la ciutat de Barcelona. Bé, per la feina feta o perquè tenim una realitat diferent. El 64% de la població manifesta que compren els mercats. Diferencial aquest 40% que en teníem en les dades globals de Catalunya. I el 42% ho fa habitualment, vol dir a la setmana, no cada 15 dies, sinó en una setmana ve un o dos cops al mercat. I una altra tendència, el 65% que ve a comprar són dones, però el 61% són homes, que manifesten que venen. L'edat de què ve? Ho han manifestat. Els millennials no és el nostre mercat, això està clar. I més del 65% de les trams de població, que he intentat fer una agregació, són persones que tenen entre 35 i 65 anys. Per tant, sembla que estem enfocats en el territori on ens encamonaria. Entre 25 i 34 anys és el 56%, però sorprenentment, entre 16 i 24 anys és el 43%. De les persones que tenen 16 i 44 anys venen a comprar als mercats municipals. Després del grau de servei, que pot ser un dels factors, diguéssim, d'aquesta afluència de gent,
manifesten globalment el 75% que estan satisfets, molt o bastant, amb una mitjana puntuació de 7.6, i en tenim una quota de mercat en l'àrea d'influència, en l'àrea d'influència uns 500 metres habitualment, 500-600 metres, depèn de l'orografia, en l'àrea d'influència la quota de mercat de producte fresc és del 56%, diferencial d'aquell 25% que en dèiem, que en veien a la primera presentació. En l'àrea d'influència, quan sortim de l'àrea d'influència, el total de la ciutat de Barcelona és el 39% del total. El motiu de la no compra, redundant en aquelles dades, per la constatació empírica, el motiu de la no compra, el 30% manifesta que és perquè li agafa lluny al mercat, i un 23% perquè és car. Hi ha altres motius de no compra, com no vaig al mercat perquè no em defineixo, o altres elements, però aquest és els dos motius principals. I altres valors, i aquest enfocaran cap al futur. El 92% de la població manifesta que la proximitat del producte la té en compte a l'hora de comprar, un 56% la venda directa de pagès o de productor i un 54% si és ecològic el producte. Això són elements per tenir en compte a l'abordar els reptes de futur. Hauré de pensar que he de picar el botó un minut abans de dir les coses. Ara, vinga, el model de Barcelona es focalitza en quatre conceptes: renovar, adaptar, innovar i promoure. Per tant, totes aquestes dades són fruit d'una política política, no una decisió individual o d'un grup, d'una política continuada i consensuada. No ha tingut afectació per al canvi que pugui haver en el partit polític o en l'agrupació de partits polítics que hagin estat en el govern de la ciutat. I clarament aquesta renovació, i després ho veurem, produeix un benefici per als comerciants i al mateix temps per al barri i per la ciutat. Però va més enllà d'això. Segons la consideració que en veiem és que reformar un mercat i abordar-lo, donar-li viabilitat, és també un bé social, perquè acabes configurant un punt de trobada, un punt de relació, recuperar aquell concepte de l'àgora, de l'antiguitat o de la plaça que tots tenim, en què tenim un equipament que presta un servei públic, però també és agent de polítiques públiques més enllà de les polítiques econòmiques o d'emprenedoria. Les xifres de remodelació de mercat ja les tenim, i a partir d'aquesta política consensuada, l'any 2015 es va definir un pla estratègic amb horitzó 2025 que situava les tres línies bàsiques d'actuació o els eixos d'actuació en fer dels mercats uns espais atractius on gaudir d'una experiència de compra i de lleure positiva, un altre element, aportar aquell colmès que no pas el producte, i això ho hem definit com ser els mercats ànima de barri, ser motors de l'activitat econòmica i d'ocupació, però sent responsables amb el medi ambient, promotors de distribució i consum de producte fresc i local de qualitat. Tret diferencial. Aquest és un dels elements que intentem diferenciar-lo d'altres que en facin de distribució alimentària a la ciutat. I finalment, amb la difusió d'una cultura de l'alimentació, que signifiqui una alimentació saludable, pròxima, sostenible, i ara ja aprito el botó per veure si passa, en la distribució alimentària de la ciutat. Molt bé, aquest és l'esquema, és a dir, molt d'ells, moltes coses, però implica aquest concepte, és a dir, abordem un mercat. El mercat té una planta de dalt, com ens explicava el company de Vitòria, es remodela, i es remodela bàsicament per la modernització de les instal·lacions i la millora de la seva atractivitat i confort. Aire condicionat, nous elements, més espais, més llum. Qualsevol d'aquests elements, quan s'aborda un mercat, s'ha de tenir en consideració. Però també estem recuperant patrimoni, patrimoni públic. I quan aquest patrimoni, a més, és protegit, ho recuperem amb aquesta sensibilitat en la protecció del patrimoni. I molts dels nostres mercats són edificis centenaris adaptats a una nova funcionalitat. Tot això ho fem i adaptem analitzant el mix comercial. Aquí un altre paper de l'administració, abans es feia referència, és qualificar i detectar quina és l'oferta de l'entorn. El problema de la ciutat en aquest moment no és l'abastiment alimentari, està resolt,
però sí que veiem quina és la possibilitat de viabilitat de negocis que estiguin orientats a aquesta tipologia de producte. I per tant, veiem quantes fruiteries, quantes peixeteries, quantes cansaladeries o altres establiments de producte fresc han de conformar el mix teòric d'aquest mercat i com a tal ho reconfigurem. Això, en un model d'esquema bàsic d'un mercat per a un àmbit de població a partir de 15.000 persones, voldria dir que dedicaríem aproximadament 1.500 metres quadrats a la remodelació i a la part de sala de vendes comercial. Però a part d'això, sempre intentem millorar l'oferta complementària i fer que no només venem producte fresc, sinó que incorporem al supermercat i altres prestadors de serveis, altres operadors, a la pròpia oferta del mercat. I això, en temes logístics i de sala de vendes, també ho valorem en uns 1.500 metres quadrats. Però a la vegada apliquem polítiques conjuntes de recollida selectiva i amb compromís mediambiental, amb logística soterrada i evitar les molèsties que causava el mercat en l'entorn i molls de descàrrega intern i amb aparcaments en aquest moment, no com un element d'atracció, sinó una oferta complementària, són aparcaments normalment que definim petits, no arriben als 50 places, depenent de la tipologia del mercat i on estigui situat, però que està preparant i està preparant espais futurs per la aposta i la dificultat que tindrà la distribució urbana en el futur, i aquests espais poden ser també utilitzats per aquesta finalitat. Bueno, aquest seria l'esquema una mica bàsic de què funcionem i per tant, en aquest sentit, apliquem aquest model amb una sèrie de línies també de sensibilitat. Primer, ho fem en col·laboració público-privada, després abordaré una mica el model de com es fa. Aquesta transformació de mercat no està mirant cap a dintre, sinó que mira l'entorn, i al mirar l'entorn renovem i creem espais públics d'interacció entre els ciutadans i amb els ciutadans. Quan es decideix fer la renovació en mercat, també es planifica la renovació i la inversió d'urbanització dels entorns que el rodegen. Per tant, intentem rehabilitar el barri i la cohesió social i creem internament espais de relació social. Lògicament, política central, promoció d'ocupació i emprenedoria, millora de la competitivitat, impuls del comerç local, estímul de l'atractivitat cultural, turística i per al propi procés de compra en el mercat, però també són sensibles a l'economia social i solidària i habilitem espais, si és possible en l'entorn, per desenvolupar aquesta línia de treball. El compromís ambiental ja ho he comentat, també compromís amb el malbaratament alimentari i en la proximitat i en els productes de proximitat i els productors locals. I finalment, també intentem exportar, però també aprendre de l'entorn. I ho fem a través de projectes de col·laboració en la ciutat. Cada vegada que anem a alguna ciutat que ens demanen que anem a veure quina és la nostra visió sobre un procés de transformació, precisament quan anem allà entenem coses que no són les realitats de Barcelona i que per tant ens ajuden també a configurar els nostres propis processos de transformació, aquest seria un exemple, o aportem la nostra experiència i intentem acompanyar-los en el procés. Continuo amb els 30 segons. Vale. Model de gestió. Col·laboració público-privada. El treball conjunt suma. Els paradistes formen una comunitat de serveis i han après que treballant conjuntament poden gestionar la seva neteja, el manteniment, però també fer accions de promoció conjunta i desenvolupar el seu mercat en l'entorn. Ells també, com a privats, són responsables per acord de la neteja, la seguretat del manteniment, com ho he dit, i de la promoció, però també del funcionament de l'Institut de Mercats. És a dir, les seves taxes no van a l'Ajuntament, van a l'Institut de Mercat que les destina a retornar als mercats. També financien les inversions i una part del manteniment, del gran manteniment. I això ho fem amb els paradistes i amb els operadors que en venen, nous operadors que venen als mercats. I això ho fem també en treball col·laboratiu a les associacions que integren les associacions de mercat, com són FEGRAN, AMC, Pimec Comerç o la pròpia CEDAC. El paper de l'Ajuntament? Pues definir la política d'inversions. La decisió és per acord,
però qui inverteix és l'Ajuntament, per tant, marca quina és l'estratègia d'inversió i adequa la normativa a les necessitats. L'evolució de l'ordenança de mercats és contínua per adaptar-nos a les noves tendències. L'Institut executa la política d'inversions i la gestió de serveis comuns. N'hi ha serveis comuns que gestionem per compte dels paradistes. I, finalment, promou la innovació, l'adaptació de mercats i noves polítiques d'abordament d'horaris, de comunicació i de serveis. Aprofito, tot això es fa en el marc d'un Consell Rector, que estan integrats totes aquestes parts, i una comissió assessora en què reflexionem amb més detall de quins són els projectes d'avenç. Hi he picat abans, però no passa. Però el repte que ens queda en aquest moment és el treball en xarxa. Els mercats treballen amb l'Institut, l'Institut treballa amb els mercats, el mercat treballa conjuntament tots els paradistes, però encara no aconseguim que els mercats treballin entre ells conjuntament per definir actuacions en conjunt. Tendències cap al futur. Bueno, s'ha anat veient. Primer, ens hem d'orientar a la demanda, però també hem de saber orientar la demanda. Quins són els nostres punts forts? Allò que ens diferencia fins ara, perquè ells també s'estan adaptant a les cadenes de distribució, a les grans cadenes de distribució alimentària, el producte de proximitat i el producte local. Tothom té referència que si ha de buscar aquest producte ho trobarà en el mercat. La qualitat, per suposat. Però un element que encara les grans cadenes encara no poden incorporar, sobretot si volen mantenir preu, és la varietat. En els mercats aquesta varietat es constata i és més difícil trobar-la en altres establiments. I una altra, l'adaptació a l'oferta. No són processos estandarditzats. Cada paradista tracta el seu producte o porta el seu producte en funció de la demanda concreta que té en el mercat. Per tant, punts forts. A partir d'aquí, aquestes noves tendències, promovem els hàbits saludables, la sostenibilitat i tot això ho fem amb una cara. Som professionals? Som professionals, jo no he estat mai en una parada, són professionals i són especialistes i a més aconsellen directament al comprador. Això és un altre valor que tenim. Per difundir aquesta competitivitat, lògicament s'ha de fer promoció i difusió individual del producte, de les característiques que se li relacionen o desfer determinades comentaris que fa sobre la no bondat d'un determinat producte, això és una feina que s'ha de fer constantment. I això es fa individualment per cada mercat, per cada paradista. S'ha de fer amb el comerç de proximitat perquè tenim els mateixos valors i per tant hem de treballar en conjunt i ho hem de fer també globalment. Són petits, són atomitzats, individualment no podem fer res o plantegem polítiques comunes o no podrem abordar la competència amb altres operadors. Dintre d'això, doncs, programes educatius com el Menjo Sa, Menjo de Mercats, on van 8.000 alumnes, un programa de formació i capacitació dels professionals en cursos de gestió de competències tecnològiques o un altre dels reptes de la situació actual de la distribució alimentària. Tenir professionals, bons professionals en cada una de les especialitats. Intentem amb Mercabarna, el company de Mercabarna, amb Barcelona Activa, amb el SOC, promoure la capacitació de nous professionals que actuïn en el mercat. Queda poquet, i si passa... Ei, molt bé. Més coses, doncs ens hem d'adaptar. És a dir, tot aquest procés ho tenim clar, ho hem tingut clar durant molt temps, fins a l'any 75, la 60-75, l'arribada als supermercats, a l'any 2010 ens arriba aquesta tendència d'incorporar el producte fresc. Però hi ha una tendència que és encara més potent, que el mercat el tenim repartit. Si són bons competidors, bons professionals, cadascú s'emportarà la seva part, la que li toca. Però no només estem actuant sobre aquest entorn, estem actuant sobre les nostres tendències de distribució, el mercat online, però també en els hàbits de compra i en els hàbits de consum. Torna a ser el mercat online, però en l'hàbit de consum és que hi ha, com deia el company anteriorment, ja no proveïm només nosaltres l'alimentació, produint el producte fresc, però no l'alimentació. I la tendència cada vegada és de tenir menys menjar a casa i consumir més en locals de restauració. Quina és una possible oferta? Una possible aposta que podem fer, que podem reflexionar? Doncs oferir temps al consumidor. Com li oferim temps al consumidor, aquest valor del temps i l'estrès? Doncs a l'ampliació d'horaris.
Gran repte. No us dic l'horari dels mercats, perquè no us ho puc dir, no tinc memòria suficient per tenir la capacitat de definir l'horari de tots els mercats de la ciutat de Barcelona. No hi ha un horari comú i dintre d'un mateix mercat cada dia té un horari diferent, excepte algunes honroses excepcions. I això és un gran repte, perquè ara el ciutadà no planifica la compra, decideix comprar quan li convé. Servei centralitzat a domicili, per suposat, hem de fer fàcil la compra i hem de proveir de més temps al consumidor. Nous canals de distribució, sí, el món online, però complementari. És a dir, si els mercats venen online, ja no són mercats, seran una altra cosa, però no mercats. Per tant, ho hem de tenir com a oferta complementària, però no com a objectiu de la nostra comercialització. I s'ha de treballar aquesta tendència de consum, i per tant, s'ha de treballar l'assortiment especialitzat. Productes semielaborats, preparats per la seva preparació culinària, però també preparats per consumir. I per tant, cal invertir individualment i conjuntament en innovació de producte, com fan totes les cadenes de distribució alimentària. I finalment, la degustació. La degustació, és veritat, és a dir, sempre als mercats s'ha comprat i s'ha menjat. I això és una tendència. Però com un servei públic que és i com una política pública, hem de, ja m'he passat a la següent, perquè estava acabant, hem de treballar el tema de la degustació com un element complementari. Mai ha de desplaçar l'objectiu inicial, que és la distribució de producte fresc. I després hem d'abordar els canvis culturals, bàsicament aquest compromís mediambiental. Ja hem treballat millores de l'eficiència energètica, la gestió de residus, el tema que ara ens està copsant a tots, de les bosses reutilitzables i les alternatives a l'envasat de productes frescos. Són conceptes que estan en la ment de tothom i que també orienten la compra. Qui aporti valor en com treballa en aquests sentits farà que la decisió del comprador també s'orienti en funció de les nostres decisions. I com deia al principi, aquesta ciutat sostenible, aquesta candidatura de la ciutat sostenible, l'alimentació sostenible de l'any 2021 va vinculada amb tres eixos força, i per això hem tingut la candidatura de promoure les dietes saludables, per suposat, és una política que ja se fa fent molt temps, però és importantíssima en l'àmbit de la infància. És una oportunitat per petit comerç, la diversificació i la diferenciació vindrà per aquest tipologia de producte i l'estratègia per lluitar contra el canvi climàtic. És a dir, el producte de proximitat, el producte local, la producció de pagès redueix l'emissió de CO2. Per tant, això és un àmbit en què podem treballar bàsicament. I amb això hem definit un concepte, el concepte de paradistes verds, que és complementar l'oferta del mercat de proximitat amb especialistes en aquesta tipologia de producte. I si tot va bé, l'última, que és aquest altre aspecte. Quan heu d'intentar convèncer de per què invertir en un mercat, perquè també estem invertint en la ciutat i estem invertint en la transformació urbana, en l'intercanvi social i cultural. Sant Antoni, aquest mercat, és un mercat, però és un entorn urbà redefinit que aporta aquesta visió d'un espai tancat i mirat cap a si mateix que en tenia abans. Fa polítiques, ajuda a les polítiques de cohesió social a través d'activitats lúdiques, culturals i socials. Incorporem equipaments en els mercats, incorporem activitats culturals i lúdiques on poder fer aquests espais, com poden ser les sales polivalent, les aules de cuina, però també espais veïnals, gimnasos i altres tipus d'espais. Hem de ser corresponsables en la integració social i les polítiques municipals en integració social també s'apliquen en els mercats o s'han d'intentar aplicar a través de contractació social i programes de detecció de problemàtiques socials i d'integració, i al final el que estem fent és aprofitar un patrimoni públic del que disposem, recuperant-lo, donant-li funcionalitat i viabilitat econòmica per dur a terme les polítiques econòmiques, les polítiques públiques. Viabilitat econòmica, és a dir, política pública amb viabilitat econòmica. I si no hi ha més, simplement que de tot això que hem dit, quan ha sortit l'agenda definida de les Nacions Unides dels 17 objectius pel desenvolupament sostenible, doncs amb bastant d'ells en tenim bastant a dir en els mercats de Catalunya. I fins aquí.